Jo diria que hem de treballar amb les capacitats. Suposo que sempre és bo que ens situem a partir de les limitacions, perquè tots tenim limitacions. Nosaltres, la societat, la família, les organitzacions, tots en tenim de limitacions. Però hem de treballar a partir de les capacitats. Les capacitats no deixen de ser les fortaleses de la persona i, per tant, les fortaleses sempre donen lloc, més que les discapacitats, sempre donen lloc a projectes de futur, a projectes, diguéssim, valorats per la pròpia persona. És molt gratificant per nosaltres veure com molts usuaris van assolint els objectius que hem estat marcant. Això ens dona força per continuar treballant en aquesta feina. És més que satisfacció quan veus els salts endavant que s'aconsegueixen, són els resultats de l'esforç comú i del respecte a la singularitat de cadascú. És fantàstic quan s'arriba en aquest moment i és quan la satisfacció es multiplica. Senzillament el fet d'estar al costat d'una persona quan aconsegueix per primera vegada una cosa, per molt petita o insignificant que ens pugui semblar la resta, doncs la veritat és que no hi ha paraules per descriure això. Estar al dia a dia amb ells és una recompensa per nosaltres, tant a nivell personal com a nivell professional. Quan els hi treus un somriure o quan veus una millora en la seva conducta, et realitza molt com a persona. És un enriquiment mutu, perquè el que nosaltres aportem també jo crec que ens aporta molt a nosaltres. Nosaltres, a partir de la formació i la inserció laboral de les persones, tenim com a objectiu millorar la seva qualitat de vida i la seva autonomia. Bàsicament, nosaltres treballem per la igualtat d'oportunitats amb la intenció de que cada vegada la nostra societat sigui més inclusiva. A Sant Tomàs som una entitat sense ànim de lucre, declarada d'utilitat pública i que fou fundada el 1966 per un grup de pares amb la intenció de millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual a la comarca d'Osona. Portem 30 anys treballant amb empreses de la comarca, amb serveis com serveis industrials, que està ubicat a Manlleu, en jardineria, en neteja, en vigilància, en mobiliari urbà, en cuines per col·lectius i en cèl·lules de treball que estan ubicades dintre de les pròpies empreses. Treballar amb persones amb discapacitat dona l'oportunitat al personal de les empreses a poder treure's els prejudicis que hi ha envers elles i a normalitzar tot el col·lectiu de persones amb discapacitat. Soc pare d'un usuari de Sant Tomàs i, a més, soc president també de l'entitat. Sant Tomàs ha arribat allà on ha arribat gràcies a la implicació dels pares, gràcies a tot l'entorn, gràcies als professionals i gràcies també a molta gent desinteressada que s'ha conscienciat amb nosaltres i ens ajuda amb tot i per tot. Tant li fa si parlem de jardineria, enclaments d'empreses, neteja o cuina. Sempre parlem del mateix per les empreses, feina professional amb valor afegit i el compromís de treballar entre tots per una societat millor, productiva, competitiva i rentable i millor socialment. La meva feina m'aporta els companys, el sou i gràcies a la feina m'ajuda a tirar endavant a la meva família i poder sortir i poder fer la meva vida. L'eina m'ha ajudat a trobar feina i sentir-me persona. Si ens dona algun consell, què tenim de millorar, alguna cosa que no està bé, etc. Vull dir que són coses que a la llarga tu pots aprendre. Són coses que mica en mica vas evolucionant. Per nosaltres, sincerament, ha estat una sort poder trobar uns centres com Sant Tomàs i llavors el TAC Osona perquè poguessin acollir els nostres fills des d'un bon principi. La vida sense Sant Tomàs seria molt diferent perquè és molt diferent poder portar unes hores aquí que no tenir-lo tot el dia a casa. Un dia o dos molt bé, però esclar, l'any és molt llarg. Vull dir que és un puesto 10 per mi.
Els voluntaris el que aporten és un aire fresc amb tots els usuaris i a més els hi garanteixen el poder participar en tots els àmbits de la vida social. Fer de voluntari m'omple, primer per ajudar els nens i noies i nois que hi ha, i llavors també penses una mica amb la família, no? Una mica veure que aquestes famílies, el que els ocupa als seus fills, doncs per veure també que aportes molt a la família. La nostra finalitat és desenvolupar al màxim les capacitats que tenen els nostres alumnes perquè siguin al màxim d'autònoms i independents en la seva vida. La nostra intervenció va més enllà de l'infant. Tenim en compte el que és l'infant des d'una visió global, tenim en compte la família i, per altra banda, tenim en compte el seu entorn. Amb aquests 3 objectius pretenem acompanyar la família en el procés que els toca viure. Jo visc a la llar del Nadal i al dematí ens llevem i fem el llit, netegem les habitacions, ajudem a la cuina també, després esmorzem i després marxem cap al treball. Per mi, Sant Tomàs és satisfacció. Integració. Companyerisme. Avantatge. Servei. Il·lusió. Compartir. Recompensa. Motivació. Evolució. Repte. Autonomia. Implicació. Actitud ètica. Equip. Compartir. Salut. Beneficiar. Igualtat d'oportunitats. Aprendre. Esforç. Capacitat. Tot.